El protagonista de la següent història es va decidir emprendre veient les dificultats que tenia per trobar una feina. Na Karen Forcano ha obert un centre de formació on imparteix classes d'idiomes i de repàs a nins i adults. Si vosaltres també sou emprenedors i ens ho voleu contar, ho podeu fer a través d'emprenedors@ib3tv.com. Aquest és un centre de formació on pretenem ajudar el màxim de gent possible a nivell d'idiomes o de repàs, amb totes les assignatures, de tots els cursos. Tenim gent des de nens petits fins a gent més gran que té problemes amb els idiomes, especialment amb l'anglès. Jo m'he dedicat a moltes coses, però tot estava relacionat amb l'educació. I els darrers anys he tingut dos fills i m'he dedicat un poc més a ells. I al mateix temps, molta gent me cridava perquè sabien que no estava fent feina i que necessitaven ajuda amb l'anglès i qualque repàs. M'he decidit emprendre perquè he vist la dificultat que hi ha avui en dia per trobar feina a una empresa externa. No? He estat estudiant tota la meva vida fins l'any passat. Amb més preparació tenia, pitjor ho tenia per trobar una feina. No? I al final vaig decidir que me vaig cansar d'esperar que qualcú me donés una oportunitat i me l'ha donat jo. Va sorgir que amb la meva germana, xerrant un dia, me va animar a fer-ho en aquell moment, perquè ara mateix tampoc tenia feina i ella me va fer suport i al final vam dir vinga, o ara o mai, no? Un emprenedor és una persona que agafa el risc d'acomplir un somni o de dur a terme un projecte personal i provar a veure si funciona o no. Jo som conscient que has de ser una mica valent, però anima tothom que ho faci. Molta gent el que té és por. Jo també ho tenia, ja tenia por, perquè no saps mai com anirà. Ens hem d'arriscar i hem d'intentar lluitar pel que realment creiem i anar cap endavant i provar-ho. Perquè si no ho proves, mai ho sabràs si realment podia funcionar o no.